La campanya inspectora 2021-2022 ha estat la de major activitat dels darrers 4 anys. S'han realitzat més de 18.000 actuacions, 2.000 més de les previstes inicialment. Els resultats són 1.250 infraccions detectades i multes per valor de 3,1 milions d'euros, un 37% més que en el període anterior. El frau detectat en matèria de temps de treball s'ha doblat i s'han recuperat salaris per valor d'un milió d'euros. La inspecció de treball ha vigilat especialment la prevenció de riscos laborals per tal de reduir la sinistralitat, un aspecte fonamental, segons la conselleria, en el sector de la construcció. És obvio que pasar de periodo de inactividad a un periodo de mucha actividad muy intensa, también nosotros ya preveíamos pues, planificar más todo lo que tiene que ver con sobreesfuerzos, prevención de riesgos laborales en centros de trabajo, construcción. Aquest continuarà sent un dels eixos fonamentals de la campanya 2022-2023 que acaba de començar i que preveu un increment del 22% de les actuacions de l'inspecció autonòmica que actua coordinadament amb l'estatal. També es preveu una nova actuació per vigilar les condicions adverses de temperatura. Creemos que hay que empezar también a tener este factor en cuenta de la temperatura en los centros de trabajo, ya que hemos podido en algunos días de los meses centrales del verano pues hemos llegado a condiciones muy altas. Una campanya que també s'enfocarà a la lluita contra la discriminació salarial.